Radio Balsareño. Óyeme pana, escúchame brother, madre el gallo que cantaba la mañana al despertar. Llegué tarde al tajo, perdí el trabajo, pero esta noche gallo pa' cenar. ¡Ay, chiquillo! Radio Balsareño, 107.1 FM. Llegir? T'agrada que llegeixin per tu? Obre la teva ment i prepara't per gaudir de les nostres lectures recomanades. Un plat de lectura, el programa radiofònic de la Biblioteca Pere Casaldàliga de Balsareny. Cada dimarts en directe de 4 a 2 quarts de 5 de la tarda i el dissabte a la mateixa hora en diferit. Som aquí a Ràdio Balsareny, al 107.1 de la teva FM. Recorda el nostre títol, Un plat de lectura, és el programa radiofònic de la Biblioteca Pere Casaldàliga de Balsareny. Benvolguts oients, avui llegirem un trosset del llibre de Jonas Jonasson que es titula L'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. Aquest llibre que tinc als dits és una traducció de Lluís Solanes, és una novel·la editada per l'editorial La Campana. I us llegeixo una mica la part de darrere del llibre. Segons l'Alan, tots els conflictes de la humanitat tenen el següent principi. Ets un tonto. No, tu ets més tonto. No, tu ets més. Però tot es pot arreglar amb una ampolla d'aiguardent i ganes de deixar-ho tot enrere i mirar el futur. L'Alan fa 100 anys. A la residència on viu tots estan a punt de celebrar-ho, però ell ha decidit tocar el dos. Salta per la finestra i fuig cap a l'estació. Puja al primer autobús i s'emporta una maleta plena de diners que només havia de vigilar una estona. Immediatament al darrere els mafiosos, la poli i els responsables de la residència, que han perdut l'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. A partir d'aquí comença una rocambolesca persecució on l'Alan aconsegueix superar totes les dificultats gràcies a la seva calma estoica i a l'ajuda del grup de pintorescos amics que anirà fent pel camí. Completamente loca. Me gusta más si sale de mi mano a pasear. Aquesta aventura esbojarrada s'alterna amb la història de la vida del Murray Alan, un home normal i corrent, especialista en explosius, apolític i inculte, però que no s'ajup davant del poder. Com pot ser que l'Alan sopi amb el futur president Truman i que conegui a Churchill, Mao, Franco, De Gaulle, o que, en un moment d'eufòria etílica, ajudi a Stalin a fabricar una bomba atòmica? Que me llamen loco a mí también mucho mejor.
Jonas Jonasson, l'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. Un viatge delirant per la història del segle XX que fa petar de riure. I aquesta és la dedicatòria que fa l'autor. El meu avi tenia el do de captivar el públic quan s'asseia al banc de les mentides, lleugerament inclinat endavant, repenjant-se en el bastó i amb la boca plena de rapè. I això va passar de veritat, avi? Dèiem els nets bocabadats. La gent que només explica la veritat no val la pena escoltar-se-la, deia l'avi. Aquest llibre li dedico a ell, Jonas Jonasson. Completamente loca. Capítol 1. Dilluns 2 de maig del 2005. Se li pot retreure que s'hi hauria hagut de decidir abans i que almenys hauria hagut de ser prou home per comunicar la seva decisió a la gent que l'envoltava. Però l'Alan Carson mai no havia donat gaires voltes a les coses abans d'actuar. Va tenir l'acudit i tan aviat dit com fet, al cap d'un moment obria la finestra de la seva habitació, situada a la planta baixa de la residència de la tercera edat de Malcoping, a Smorland. Treia una cama fora i sortia al parterre del jardí. La maniobra el va deixar una mica baldat, com és lògic si tenim en compte que l'Alan feia 100 anys aquell mateix dia. Faltava menys d'una hora perquè comencés la seva festa d'aniversari a la sala d'estar de la residència. Hi hauria fins i tot un regidor de l'Ajuntament i el diari local, a més de tots els vells i tot el personal al complet, amb la malcarada de l'Alice al capdavant. L'únic que no pensava presentar-se era l'homenatjat. Capítol 2. Dilluns 2 de maig del 2005. L'Alan Carson va vacil·lar un moment, palpant enmig del parterre de pensaments que vorejava tota la residència. Duia americana marró i pantalons marrons. Als peus hi duia un parell de sabatilles també marrons. No es pot dir que fos l'elegància personificada, però qui pot vantar-se de ser-ho amb 100 anys? Fugia de la seva pròpia festa d'aniversari i això tampoc és una cosa gaire habitual a aquesta edat, sobretot perquè no és gaire freqüent arribar-hi. L'Alan va preguntar-se si valia la pena tornar a enfilar-se a la finestra en sentit contrari per agafar el barret i les sabates, però va palpar-se la cartera que duia a l'infern de l'americana i va decidir que no calia. A més, la infermera Alice havia demostrat més d'una vegada que tenia una mena de sisè sentit. Sempre li trobava les ampolles d'aiguardent per molt que les amagués. I coneixent-la, segur que ja voltava per allà, dins, amb el pressentiment que passava alguna cosa. Valia més que marxés ara, que encara hi era temps. Els genolls van deixar anar un cruixit quan va estirar la cama per sortir pel parterre. Si no li fallava la memòria, a la cartera hi duia uns quants bitllets de 100 corones. No sabia si amb allò n'hi hauria prou per poder ser un fugitiu. Va girar el cap i va mirar per última vegada el geriàtric que fins feia molt poc es pensava que seria la seva última residència a la Terra. Tant se li donava, ja es moriria més endavant a qualsevol altre lloc. L'home de 100 anys va posar-se en camí amb les seves sabatilles orinal, als peus. En diuen així perquè els senyors d'una certa edat tenen dificultats per fer pipí més enllà de la punta de les sabatilles. Primer va travessar un parc
i després una plaça gran, on de tant en tant s'hi feia el mercat del poble. D'altra banda, sempre tan tranquil. Al cap d'uns 200 metres, l'Alan va seure's damunt d'una tomba que hi havia darrere de l'església medieval, que era l'orgull de tota la comarca. Necessitava descansar una mica els genolls. Els habitants de la zona no eren cristians gaire devots i allà no el molestaria ningú. Va trobar graciós que aquell Henning Algotsson, que jeia sota la làpida on s'havia assegut, fos del mateix any que ell. Però el Henning havia retut l'ànima feia 61 anys. No hay en el mundo no nadie más frágil que yo. Si l'Alan hagués estat d'una altra manera, potser hauria preguntat de què devia haver mort en Henning, a només 39 anys. Però l'Alan no tenia costum de ficar-se en els assumptes dels altres, si ho podia evitar, i la majoria de vegades podia. Es va penedir d'haver desitjat la mort quan encara era a la residència. Encara que li fes mal tot el cos, era molt més divertit ser un fugitiu lluny de la infermera Alice que no pas geure immòbil a 2 metres sota terra. I amb aquest pensament al cap, l'homenatjat es va posar dret fent un esforç amb els seus genolls adolorits, va acomiadar-se del Henning Algotsson i va continuar la seva fugida improvisada. L'Alan va travessar el cementiri cap al sud, fins que va trobar un muret de pedra que li barrava el pas. No devia fer més d'un metre, però l'Alan era un home de 100 anys i no un campió de salt d'altura. A l'altre costat l'esperava l'estació d'autobusos. I aleshores es va adonar que era allà on les seves pobres cames havien decidit portar-lo. Una vegada, feia molts anys, havia travessat l'Himàlaia. Allò sí que va ser dur. Va recordar aquell viatge davant del darrer obstacle que el separava de l'estació d'autobusos i va pensar amb tanta intensitat que el muret de pedra es va encongir fins que es va convertir en un obstacle de no res. I quan va quedar convertit en la mínima expressió, l'Alan el va saltar malgrat els anys i els genolls. No es pot dir que es formin gaires aglomeracions amb el coping i aquell assolellat dia feiner no n'era cap excepció. L'Alan encara no s'havia trobat amb ningú des que havia decidit en un rampell que no es presentaria a la seva pròpia festa d'aniversari. Quan va entrar a l'estació arrossegant les sabatilles, li va semblar que la sala d'espera estava deserta. Al mig hi havia dues fileres de seients adossats pel respatller, tots buits. A la dreta, dues taquilles. Una de les dues estava tancada i a l'altra hi havia assegut un homenet prim, amb unes ulleres rodones, un sol floc de cabells estratègicament pentinats per dissimular-li la calvície i armilla d'uniforme. Quan va veure entrar l'Alan, va alçar la vista de la pantalla contrariat. Devia trobar que hi havia massa gent. I és que, en efecte, l'Alan acabava de descobrir que no era l'únic viatger que havia a la sala. En un racó hi havia un jove desmanegat, ros, amb els cabells llargs i llardosos i barba irregular, que duia una caçadora texana amb la inscripció Never Again a l'esquena. Tanto tiempo escribiendo una historia de amor y es ahora cuando entiendo. No devia saber llegir, perquè no parava d'estirar amb tota la seva força la maneta de la porta del lavabo de minusvàlids, tot i que hi havia un rètol que deia clarament en lletres negres sobre el fons groc, fora de servei. Finalment, el noi va anar cap a la porta del costat, però allà es va trobar amb un altre problema. Es veia d'una hora lluny que no volia separar-se de la gran maleta grisa amb rodes que duia, però el lavabo era massa petit per encabir-los tots dos. L'Alan va pensar que només tenia dues opcions: o deixar la maleta fora mentre feia les seves necessitats, o entrar-hi la maleta i quedar-se ell fora.
De tota manera, no li interessava gaire els problemes d'aquell jove. Prou feina tenia per aixecar els peus i arribar amb un pas mínimament formal fins a la taquilla que hi havia oberta i demanar a aquell homenet si hi havia algun mitjà de transport públic que sortís durant els 5 minuts següents cap a alguna altra banda i, en cas afirmatiu, quant li costaria el bitllet. L'home semblava cansat. Devia perdre el fil en algun punt de l'exposició de l'Alan perquè, al cap d'uns quants segons, de reflexió va dir: «I on diu que vol anar?» L'Alan va fer-li notar que li acabava de dir que A. l'hora de la sortida i B. el preu del bitllet tenien prioritat sobre el lloc de destinació i el mitjà de transport. L'homenet va consultar els horaris i va rumiar un moment. L'autobús 202 surt d'aquí a 3 minuts cap a Estrangàs. Aquest li aniria bé? Sí, li anava perfecte. Recordeu que estem llegint un trosset del llibre de Jonas Jonasson, l'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. En aquest programa de la Biblioteca Pere Casaldàliga, omple de lectura. L'homenet el va informar que l'autobús sortia de la parada que hi havia just davant la porta de la terminal i que el més pràctic era comprar el bitllet directament al conductor. L'Alan es va preguntar quina funció tenia aquell homenet a la taquilla si no venia bitllets, però no va dir res. Potser ell també es feia la mateixa pregunta cada dia. L'Alan li va donar les gràcies i va fer el gest de treure's el barret que, amb les presses, s'havia descuidat a la residència. Absort en els seus pensaments, es va seure en un dels bancs que hi havia buits. Aquella maleïda festa d'aniversari de la residència començaria a les 3, és a dir, al cap de 12 minuts. D'un moment a l'altre anirien a trucar a la porta de la seva habitació i aleshores començarien les corredisses. L'homenatjat va somriure interiorment al mateix temps que, de cua d'ull, notava que se li acostava algú. Era aquell jove desmanegat, amb els cabells llargs i rossos, barba irregular i la caçadora texana amb la inscripció Never Again a l'esquena. Anava de dret cap a l'Alan, arrossegant aquella maleta enorme sobre les quatre rodes. L'Alan va adonar-se que hi havia moltes probabilitats que hagués de mantenir una conversa amb aquell pelut. Va pensar que no passava res. Al cap i a la fi, seria interessant saber què pensava el jovent d'avui en dia. I efectivament es va produir una conversa, encara que una mica rudimentària. El jove es va aturar a uns quants metres de l'Alan, va semblar estudiar-lo un moment i després va dir: «Escolta». L'Alan va respondre amablement, donant-li el bon dia, i va preguntar si el podia ajudar en alguna cosa. Sí que podia. Volia que li vigilés la maleta mentre anava a fer les seves necessitats al lavabo. O dit d'una altra manera: «He d'anar a cagar». L'Alan va respondre amb molta educació que, encara que fos un vell decrèpit
i veia perfectament i que no li semblava cap esforç inhumà vigilar-li la maleta un moment. Això sí, li pregava que fes via perquè havia d'agafar un autobús. Aquesta última informació ja no va arribar a les orelles del jove, que havia començat a córrer cap al lavabo abans que l'Alan tingués temps d'acabar la frase. El nostre home de 100 anys no era dels que s'enfaden amb el primer que passa per qualsevol fotesa, així que no es va ofendre per les males maneres del jove. Això sí, no li inspirava cap mena de simpatia, cosa que, sens dubte, devia influir en el que va passar tot seguit. Señor, ya es tiempo de aclarar que no puedo seguir jugando este juego que siempre es igual. L'autobús 202 va arribar a l'entrada de la terminal pocs segons després que el jove entrés al lavabo i tanqués la porta. L'Alan va mirar-se primer l'autobús i després la maleta. Després, un cop més l'autobús i en acabat la maleta. Porta rodes i a més té un agafador per arrossegar-la. L'Alan es va trobar prenent una decisió que tindria importants conseqüències, com veurem més endavant. Nadie sabe que tienen un arte especial para las conquistas. El conductor va ser molt amable i servicial. Va ajudar aquell vell a pujar la maleta a l'autobús. L'Alan li va agrair l'ajuda i es va treure la cartera de l'infern a l'americana. El conductor li va preguntar si anava fins al final del trajecte, a Estrangnas, mentre l'Alan comptava els diners. 650 corones en bitllets i unes quantes monedes. Va pensar que més valia vigilar no gastar gaire. Va treure's un bitllet de 50 corones i va preguntar: fins on li sembla que puc arribar amb això? El conductor li va respondre enriolat que estava acostumat que els passatgers sabessin on volien anar i li demanessin quant costava, però no a l'inrevés. Tot seguit va mirar la llista de preus i li va comunicar que amb 48 corones podia arribar fins a l'estació de Virinj. Virinj era tan bo com qualsevol altre lloc. El conductor va posar la maleta robada dins del portaequipatges que hi havia darrere del seu seient i, en acabat, li va donar el bitllet i les dues corones de canvi. L'Alan es va seure davant de tot, al seient de la dreta. Des d'aquella finestra podia veure la sala d'espera de l'estació. Quan el conductor va posar primera i va arrencar, la porta del lavabo encara estava tancada. L'Alan va desitjar al jove que passés un moment agradable assegut allà dins. Així podria pair millor el disgust quan sortís. Si jo tuviera la escoba, quantes coses barreria. Aquella tarda l'autobús de Estrangnas anava gairebé buit. A part del vell que havia pujat amb el Malkoping, a la penúltima fila hi havia una dona de mitjana edat que havia pujat a Flen i cap al mig una mare de família jove que havia suat la cansalada per pujar-hi amb els dos fills petits, un dels quals encara anava en cotxet. El sueño donde me juraba ser princesa y ha resultado ser tan solo. En aquell moment, aquest ancià es preguntava què li havia agafat per robar una maleta. No havia fet només perquè se li havia presentat l'ocasió? O perquè el propietari era un mal educat? O potser perquè tenia l'esperança que dins hi hagués un parell de sabates i fins i tot un barret? No, l'Alan no hi trobava cap explicació. Que he sido yo solo un juguete entre tus manos. Quan vius en temps afegit, és normal prendre't certes llibertats, va pensar, mentre s'arrapava al seient. Tocaven les 3 quan l'autocar va passar per Jordament. L'Alan estava satisfet de com li havia anat el dia. Va tacar els ulls per fer una migdiada. En aquell moment, la infermera Alice trucava a la porta de l'habitació número 1 del geriàtric de Malkoping i tornava a trucar una altra vegada, i una altra. Vinga, Alan, ja n'hi ha prou de fer el ximple. Ja ha arribat tothom, fins i tot el regidor. Què em sents? No,
No deus haver tornat a aixecar el colze, oi? Obre d'una vegada, Alan! Alan! En aquest mateix moment, més o menys, es va obrir la porta de l'únic lavabo que hi havia en servei a l'estació d'autobusos de Malkoping. En va sortir un jove alleugerit en tots els sentits de la paraula. Va fer unes quantes passes cap al centre de la sala d'espera, posant-se bé el cinturó amb una mà i allisant-se els cabells amb l'altra. De cop i volta es va aturar en sec. Va escrutar les dues fileres de seients buides i a continuació va mirar a dreta i a esquerra. Nada me queda sin él. Se fue el perfume. Me cago en l'hòstia puta, va cridar a continuació. I tot seguit, recuperant el control, va afegir: ets mort, coi de vell de merda, espera que et trobi. Ai, toda una vida no basta. Pobre avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. Aquesta és la història que ens proposa Jonas Jonasson, un home que la veritat ha tingut un èxit aclaparador. Aquest estiu ha estat llegit a totes les piscines. I a totes les biblioteques. I per cert, a la nostra biblioteca t'està esperant aquest llibre tan divertit de Jonas Jonasson, l'avi de 100 anys que es va escapar per la finestra. I fins aquí el programa Un plat de lectura de la Biblioteca Pere Casaldàliga. T'agrada llegir? T'agrada que llegeixin per tu? Obre la teva ment i prepara't per gaudir de les nostres lectures recomanades. Un plat de lectura al programa radiofònic de la Biblioteca Pere Casaldàliga de Balsareny. Cada dimarts en directe de 4 a 2 quarts de 5 de la tarda i el dissabte a la mateixa hora en diferit. Aquí a Ràdio Balsareny, al 107.1 de la teva FM. Un petó ben fort a tots els oients i fins la propera setmana.